Projecte Skatepark Matins Actius Grup B. Aquest és l'skatepark actual de Vilablareig. Els principals defectes són aquests. El ser de fusta, la fusta amb l'aigua o la pluja es dilata i es fa malbé. També està ple de grafitis, amb petites esquerdes on ens podem caure i fer mal. Amb claus sobresortint on ens podem punxar i les rampes quan es mullen patinen o et pots fer relliscar o pots fer mal. Aquí tenim una imatge de, bueno, com és l'skatepark, de fusta així amb petites esquerdes, com veiem aquí. Altres obertures. Aquí tenim un nano quan va brindar i rellisca perquè està molla i amb la fusta rellisca. Aquí hi ha un altre que sort que controla i no rellisca, però es podia haver fet molt de mal. Aquí tenim el procés on vam anar a Fontejau bueno, a veure l'skatepark, que és com ens agradaria tenir-lo nosaltres. Així de terra sòlid, amb baranes per brindar, caixes per saltar, etc. Aquí tenim les rampes de terra sòlid amb algunes coses per brindar o per clavar. Aquí és la nostra idea pel nostre skatepark d'aquí, amb un bou, barres i tot. I aquí tenim dos nanos que estan pujant i baixant a la, bueno, a les rampes. I bueno, això. It's not your fault, but you don't.